fem ostentació. Nosaltres som gent que treballem cada dia per construir una ciutat que l'hem fet nosaltres, que no ens l'ha regalat ningú i que l'hem construït durant tots aquests anys. Per tant, aquest orgull de ciutat, avui, més que mai, a més que mai plou al gust de tothom i millor dit avui més que mai hem de fer que la fira s'ompli de persones, que puguem mostrar allò de bo que té la ciutat en un dia important com el que tenim. Així estem fent. Hem modificat el pla especial del Parc Agrari del Baix Llobregat fonamentalment perquè l'activitat professional agrícola sigui més fàcil a les nostres ciutats, a Viladecans, a Sant Boi, al Prat, a Gavà, a totes les ciutats que tenen parc agrari, 3.900 hectàrees de parc agrari al voltant de Barcelona. Sí, digui'm. Sobre la Fira de l'Espàrrec, vostè és de Gavà? Sí. Sí? De tota la vida? De tota la vida. I pagesa. I pagesa. I com viu vostè la Fira de l'Espàrrec? Home, ho vivim amb molta il·lusió. Molta il·lusió. Sí, ens agrada moltíssim. Ja sempre fa molts anys que ho estem treballant i aquest any ens va una miqueta fluixet, però bueno, s'ha fet tot el que bonament s'ha pogut. I què opina de les maneres artístiques, dels dissenys? Totes són molt boniques perquè tothom les fa amb molta il·lusió. Què tenim aquí darrere? Aquí darrere, doncs mira, tenim una compensació de panera de verdura fresca que titulem nosaltres i es compon d'una plaça d'un poble que és com un jardinet. Hi ha un senyor que toca la guitarra, una senyora que toca l'acordió, una parelleta que s'ho està escoltant, una senyora que ve amb la nena, i tot està fet amb pell tendra, o sigui, pell d'esvergínia, pell de poma, porro, o sigui, kiwi, de tota classe de pell que es pugui moldejar una mica perquè es trenca molt la pell. Jo crec que la Fira d'Espàrrec s'ha convertit en una tradició que no s'ha de perdre. Jo crec que són els orígens de Gavà, era potser la festa més important que hi havia al poble. Cada any tothom esperava des que érem petits, esperava aquesta fira, perquè era també una mica la feina de tots els pagesos de Gavà, de tota la pagesia de Gavà, i es vivia amb molt d'orgull, perquè l'espàrrec de Gavà sempre era molt ben considerat i des que érem petits fins ara jo crec que és una cosa que no s'ha de perdre. Em va arribar a la feina la invitació per a aquesta inauguració i em va semblar molt interessant i ara que l'he vist encara m'ha semblat més. Què li sembla, doncs, l'exposició? Impressionant, o sigui, un quadre com aquest és impressionant i les altres coses fetes en llavors, la paciència que requereix és, en sèrio, m'he quedat... I l'ha provat l'espàrrec de Gavà? Encara no, però espero fer-ho.